Aquesta postvida aquest mes de febrer conversem amb en Borja Fenolé, ex-waterpolista, criat i que ha desenvolupat tota la seva carrera al Club Natació Sabadell, un dels jugadors amb major projecció en els darrers anys en el waterpolo català i espanyol, que ha anunciat aquest mes de gener, amb 23 anys, amb només 23 anys, que es retira de les piscines. Conversem amb ell perquè ens expliqui què ha passat i quins motius l'han portat a deixar la pràctica del waterpolo quan tenia una projecció d'una carrera esportiva tan important com la seva. Endavant. I més justament que et volia preguntar és com estàs? Fa 3 setmanes que vas anunciar la teva retirada, suposo que a molts ens va agafar per sorpresa, després d'aquests primers dies d'haver pres la decisió i d'haver-ho comunicat, com et sents? Quines són les sensacions que tens? Doncs, la veritat és que no t'ho estrany, no t'ho negaré perquè després de tantíssims anys fent waterpolo, entrenar tantes hores i jugant partits caps de setmana i tot, doncs la veritat és que és estrany el fet de no haver d'entrenar tantes hores, els caps de setmana, els dissabtes no jugar partits i la veritat és que això és estrany, no t'ho negaré. Val. Has comentat de no tornar a entrenar tantes hores. Has tornat a tirar-te a una piscina en aquestes setmanes? A la piscina no he pogut tornar a tirar-me pel tema aquest del Covid i tot això, que està una mica complicat la cosa, però sí que he intentat anar fent entrenaments a casa meva, anar a córrer i de més, per seguir mantenint la forma. I com et sents practicant esport sense tenir... Suposo que abans, encara que ho fessis per plaer, tens el punt de tenir un punt, no sé si dir-li obligació o un objectiu al darrere. Ara, diguéssim que ho fas per plaer o per gust, ja. Et notes diferent? Sí, la veritat és que sí, que entrenant doncs, tens un objectiu, a curt termini tens el cap de setmana, arribar al cap de setmana, guanyar, a llarg termini tens la Lliga, en teoria, la Copa quan arribava també. I ara és més, doncs sí, per cuidar la meva salut, doncs seguir fent esport, que sempre m'ha agradat moltíssim i em sento molt realitzat quan faig esport. La veritat és que no puc estar-hi molt de temps sense fer alguna cosa. Molt bé. En la publicació a Instagram, que és on vas, diguéssim, que anunciar la teva retirada, parlaves d'un projecte de vida que no es podia rebutjar. Ens pots dir alguna coseta més d'aquest projecte de vida o és... Aviam, preferiria no dir-te el motiu exacte perquè no és complicat, però té el seu què. Llavors, has de dir que l'he començat, però necessita temps, necessita uns mesos d'adaptació fins que finalment pugui arribar a sortir. És l'únic que et puc dir. Vale, cap problema. Llavors, et tornarem a entrevistar en uns mesos i quan ens ho puguis... Vale, d'acord. Quan ens ho puguis comentar. Imagino que no haurà estat fàcil prendre aquesta decisió. Ja imagino que el projecte del que parles deu ser molt interessant, però tu tens 23 anys, diguéssim que estàs com a l'inici, no, de la teva carrera esportiva. Eres un dels millors jugadors d'un dels millors equips del país. Què és el que fa el clic de que acabis prenent aquesta decisió? Doncs, com t'he dit, era un projecte de vida que no podia rebutjar. Jo, si vols d'aquí uns mesos, tornarem a parlar i aviam si quan t'ho expliqui ho entens. Però ja com t'he comentat, va ser bastant complicat. O sigui, la decisió no està presa d'un dia per un altre perquè tot això té un transfons, o sigui, molts dies de pensar-hi, o sigui, posar una balança, els pros i els contres, on finalment els pros de deixar-ho van guanyar els contres. És una cosa que em sap molt de greu perquè porto tota la vida jugant a waterpolo, porto 10 anys, i la veritat és que va ser realment complicat, no va ser fàcil. I a l'hora de donar la notícia a l'entrenador i al cos tècnic del club, doncs va ser difícil, la veritat és que no és algo agradable. Imagino. Quina va ser la reacció d'això, del teu voltant, no sé, de la teva família? Hem parlat amb el Pepe Motos, una miqueta per parlar sobre el teu cas. Haig de dir que no... Imagino que ell deu saber el que és, no ens ho ha dit, evidentment, però home, ell ens ha dit que a tu et va aconsellar que ho deixessis, diguem. Més enllà de que ara sigueu rivals, no? Et va aconsellar que si realment era el projecte que et motivava, això, el teu entorn, com ha reaccionat en general?
No, bueno, la veritat és que a mi el que em feia por eren els meus companys, els meus amics de tota la vida, aviam com s'ho podien prendre, però la veritat és que em va sorprendre molt la seva resposta positiva i la seva acceptació en aquest cas, perquè jo, clar, o sigui, al cap i a la fi els deixava com tirats a mitja temporada i això era algo que a mi per dins, doncs, no em sentia bé, però la veritat és que em van ajudar bastant, van ser molt comprensius en aquest sentit i em van ajudar a que aquesta elecció que vaig tindre doncs, fos realment agradable aprendre-la. Després el cos tècnic, evidentment, doncs, també em va ajudar, em va donar suport. Sí, al final és normal perquè ells, evidentment, o sigui, van estar... O sigui, personalment, estaven d'acord, però clar, a nivell professional, que és el que ells al final els interessa, doncs la veritat és que era un pal, això tant de sobte. Clar, llegia que havies parlat amb l'Enrique Toste de waterpolista.com i que li comentaves que en principi, imagino que lligat a aquest nou projecte no tens previst tornar a curt i mitjà plaç a la pràctica del waterpolo. No t'has plantejat ni que sigui a un nivell més baix, que potser et permeti una conciliació? Això, evidentment, doncs, jo parlava a nivell professional. A nivell professional, com vaig dir, a nivell curt i mitjà plaç no tinc pensat tornar bàsicament per la incompatibilitat amb aquest projecte. A un altre nivell, una mica més baix, doncs a faltar i només porto un mes sense practicar-ho i això sí que no et puc dir 100% que no arribi a fer-ho a un nivell no professional sinó més amateur. Això no ho descarto. Has tingut alguna conversa en aquest sentit? Imagina, et poden ploure les ofertes bastant. No, ara mateix no. Com et vaig comentar, estic tota la setmana molt liat i no, la veritat és que de moment no. Quan comenci un altre cop tot això al club, anar a partits i de més, doncs aviam que si em poden arribar a dir alguna cosa, però bueno, de moment res. Perquè estàs seguint l'actualitat, el dia a dia, més o menys. Demà, per exemple, hi ha un Sabadell Barceloneta molt interessant, el veuràs? Sí, juguen per la tarda a les 5 i el donen per Esport 3, així que estaré el primer veient-los. I has vist algun partit dels que han jugat fins ara? No, la veritat és que no, perquè bàsicament no et deixen entrar a les piscines a veure, o sigui, no tenen públic, però sí que els he estat seguint a nivell de resultats, amb el Sant Andreu i amb el Mataró, però l'únic partit que puc veure'ls en directe, entre cometes, quan jo he deixat de jugar és demà, a les 5 de la tarda, contra Barceloneta. Bueno, imagino que seran sensacions una mica estranyes. Serà estrany, la veritat és que veure els meus companys quan jo no estic ni lesionat ni cap cosa i que no estic, doncs sí que serà complicat, serà estrany. Bueno, perquè ens entengui la gent una miqueta, quina és la dedicació que teniu vosaltres? Vull dir, per exemple, quins horaris i quantes hores heu de fer d'entrenament? Doncs nosaltres normalment entrenem tots els dies, de dilluns a divendres, entrenem migdies, de 2:45 aproximadament fins 2:45 i després per les tardes de 7:45 a 2:10 aproximadament, o sigui, són unes 5 hores al dia. Tenim dimecres per la tarda, que és la nostra tarda lliure, però traient això entrenem totes aquestes hores i dissabte els partits. Doncs això, l'hora d'escalfament, l'hora de partit i, bueno, té la seva dedicació. No, home, sembla poc compatible amb la majoria de feines que un es pot imaginar, perquè sobretot per l'entrenament aquest del migdia trenca... Sí, la veritat és que sí que l'entrenament del migdia t'ho talla tot. A l'hora d'estudiar també tenia problemes. Jo quan anava a la universitat vaig haver de fer assignatures alguns per matí, altres per la tarda i combinar-m'ho de la millor manera possible per no ni fallar a la uni, ni fallar els entrenaments, ni res. I clar, ha arribat un punt on no es podia compaginar d'aquesta manera i vaig haver de prendre aquesta decisió. Clar, perquè això, no sé si ens ho podràs respondre, però el salari aproximat que teniu, no sé si el teu o un mitjà que puguis dir també per entendre la dedicació que li has de dedicar, valgui la redundància, i
el retorn que això té. No, la veritat és que, bueno, traient els més tops, traient Barceloneta, no, la remuneració d'aquell esport no és gaire alta. La veritat és que és com un treball qualsevol. En canvi d'estar a qualsevol lloc treballant 8 hores, doncs estàs fent l'esport que a tu t'agrada. Això està molt bé pel dia a dia, que et dona doncs, per poder estar, per poder fer coses, anar de viatges estius, però no és ni futbol, no és ni bàsquet, o sigui, després d'això no et queda gairebé res, o sigui, per molt que puguis fer estalvis, no et quedarà res. Per això és molt important tant seguir estudiant com, al final, la vida de l'esport és molt curta, als 30-35 anys s'acaba. Llavors, doncs, bueno, a mi m'hagués agradat haver de prendre aquesta decisió més tard, però ha sortit ara. Parlant has citat el Barceloneta, que és un dels temes que et volia tractar. Has estat en converses algun cop amb ells per fitxar? Ha sonat que podia haver interès? Sí, jo vaig estar a punt de fitxar el Barceloneta fa anys. Jo quan tenia 17 o 18 anys, que era encara molt jove, però bueno, el Barceloneta va trucar i al final, en aquest sentit, no es va arribar a un acord amb el Sabadell per poder arribar a fer el traspàs. Així que al final he estat tota la meva vida al Sabadell, que tampoc no és dolent, evidentment. El Sabadell ha sigut el segon millor equip durant aquests anys que jo he estat jugant. No? Traient alguna temporada més fluixeta, però sempre ha estat allà al top. Molt bé. Creus que si haguessis fitxat pel Barceloneta en algun moment dels que s'ha prestat, potser ara no haguessis pres aquesta decisió? Sí, potser, clar. Estar al Barceloneta vol dir que no és un altre nivell, però sí que té una altra repercussió, tant a nivell de selecció, tant a nivell com he dit, de salaris, jugar a Europa, a la Champions. L'equip pensa que el Barceloneta és un equip d'Espanya el millor i del món també dels millors, per no dir el millor. Llavors això té els seus pros, en aquest cas el salari, i els contres, doncs tots els viatges, totes les hores que entrenen també ells, tots els festius que potser tu pots estar un cap de setmana a casa i segueixen entrenant, té els seus pros i els seus contres. Clar, no sé, això no sé si m'ho podràs contestar i no sé si ho saps, d'on treu la pasta el Barceloneta? La veritat és que no ho sé. No sé si és com el ProReco, que té un jeque darrere, però no sé d'on treuen tants diners, la veritat. Perquè és curiós, jo què sé, a l'handbol tens molt clar que el Barça, per exemple, és molt superior, però perquè té un club darrere, però no sé, el Sabadell, per exemple, té una massa social molt més gran que la del Barceloneta. Sí, la veritat és que el club en si, el Sabadell, evidentment, doncs, té molta més repercussió a nivell social de la que pot tindre el Barceloneta, que el coneix la gent de la zona d'allà, del barri de Barceloneta. Doncs no ho sé, la veritat, no sabria contestar-te aquesta pregunta perquè no tinc ni idea. Bueno, l'haurem d'investigar una miqueta. Sí. Tu has estudiat Dret i ADE? No, vaig començar a fer ADE el primer any, però no va quajar la cosa i vaig decantar-me per Dret. Val. I has acabat No, encara no. Falta l'últim any, però amb aquest projecte doncs estaré aquest segon semestre i l'any que ve estaré un any, que estaré parat, però l'acabaré, perquè ja per on estic, evidentment és una cosa que m'interessa. Molt bé. I sempre has tingut clar que volies seguir estudiant i desenvolupar la teva carrera acadèmica? Sí. Com t'he dit abans, el waterpolo econòmicament no et dona. Llavors, el seguir estudiant i seguir fent coses per un futur és molt important. Jo crec que és molt important i no pots acabar els 35 anys al waterpolo i no tenir res darrere, ningú suport. En aquest cas, el meu és el dret i un cop em trobi la situació, doncs ja veuré per on tiraré, però jo crec que és molt important en aquest sentit el seguir estudiant. I creus que t'ha perjudicat d'alguna manera a la teva carrera waterpolística el tenir aquesta altra dedicació?
No, jo he intentat compaginar-m'ho de la millor manera possible. No, jo la carrera, clar, no feia tots els anys tots els cursos acadèmics per any, m'anava deixant algunes assignatures pel tema aquest que t'he comentat de poder compatibilitzar-ho. Com no tenia pressa per acabar-la, doncs no ha sigut algo que impossibilités res, o sigui, ha sigut anar compaginant. En comptes d'anar 4 anys de carrera en 4 anys, doncs en 6. No passa res. Molt bé. I ara que suposo que en aquest temps de prendre la decisió hauràs fet una mica de balanç, et volia preguntar, de què estàs més orgullós de tota la teva carrera esportiva i si te'n penedeixes d'alguna cosa, o alguna cosa que creus que haguessis pogut canviar. No, aquí de res. Jo estic molt content de tot el que he fet. A nivell de waterpolo estic molt content, molt satisfet de tot el treball, totes les hores que he dedicat, tota la professionalitat amb la que he estat jugant. I la veritat és que, com et dic, no me'n penedeixo de res, perquè si no sí que tindria un problema. Haver-ho deixat que em quedi algú dins, doncs sí que hagués sigut un problema, però en aquest sentit estic molt, molt content i molt satisfet amb la meva curta carrera esportiva. Molt bé. Com vas començar a jugar a waterpolo, tu? Vas començar de ben petit? Sí, jo feia molts esports, vaig fer futbol, bàsquet, esgrima inclús, judo, o sigui, jo feia molts esports. Finalment em vaig decantar per la natació, els cursets de natació quan era petit, i el meu professor d'educació física és el Rupert Navarro, és l'entrenador de les noies de porteres, doncs era l'entrenador en aquell moment de l'Absolut B, juvenils i a més. I com sabia que jo feia natació, era un noi molt alt, molt gran, em va dir que provés, que anés un dia o una tarda a provar, que ja estaria allà, que em faria la prova, i el dia següent vaig deixar la natació i vaig fer waterpolo. I aquí va començar tot, i a partir d'allà, doncs, seguint treballant i jugant a waterpolo. Molt bé. Ostres, és bona història, no? No sabia que havia sigut gràcies al Rupert. Sí, era el meu professor d'educació física del col·legi on estava, m'ho va recomanar i vaig provar-ho i vaig dir aquest és l'esport de la meva vida, o sigui, no hi més, ja no has de provar ningú esport més. Ho vas tenir clar, llavors. Sí. Molt bé. Et volia, ja per tocar el tema típic i tòpic de la pandèmia i tal, com heu portat el tema del confinament, d'haver d'entrenar des de casa, tot això ho heu portat més o menys bé o què? Clar, en el nostre sentit va ser complicat, clar, perquè nosaltres el nostre medi és l'aquàtic. Llavors, era molt complicat. O sigui, fèiem molt per Zoom, fèiem moltes trucades de gimnàsia, de fer coses a casa, però clar, no teníem ni el material ni l'espai, moltes persones, ni per poder fer-ho, però ens vam haver d'adaptar aquells 100 dies o 3 mesos que vam estar ja tancats. I després doncs, vam seguir, quan es va poder retornar, vam entrenar doncs, fins l'agost, un parell de mesos per intentar recuperar el que havíem perdut i així quan reprenguéssim a finals d'agost doncs, no estar des de zero. I la veritat que va ser dur perquè, clar, com t'he dit, no és el medi, no és ciclisme, que et pots comprar una bici, pots intentar-ho des de casa o jo què sé, atletisme, que pots intentar córrer quan podies, a les hores que et deixaven anar a córrer. Va ser complicat, la veritat. I ara, dins del món de l'esport, hi ha un debat bastant intens entre les persones que creuen que l'esport és un bé essencial i que s'hauria d'obrir més a la pràctica esportiva i altres esportistes que, al revés, que són professionals o semiprofessionals i consideren que se'ls està posant en risc la seva salut a l'haver d'anar a un entorn que consideren no segur. No sé què penses tu o què pensàveu a l'equip, si preferíeu jugar o... Bueno, i nosaltres me'n recordo el primer partit de març de fa un any que ens van preguntar que si volíem jugar i la veritat és que mig equip volia i mig equip no volia. Clar, en aquell moment el Covid no es tenia gaire referència de que fos molt perillós, tothom deia que era una grip, que era una mica més forta, però clar, en aquell moment encara no se sabia i fins i tot hi havia gent que no volia. Clar, què passava? Doncs uns volien i uns no, cadascú tenia els seus motius. Jo per aquell llavors no tenia cap problema a seguir jugant i més, com deien, que l'aigua
amb el clor i tot, doncs el Covid li costa més com contagiar-se. Llavors, doncs, jo no tenia cap problema, però bueno, al final la federació va considerar que s'aturés la lliga i no vam jugar ja més. I aquesta divisió que has comentat, els que volien i els que no, un cop heu tornat a la competició ara passat aquest estiu, encara hi havia gent jugadors, que no els acabava de molar molt la idea de jugar? No, la veritat és que no, que la veritat, després de tants mesos estar parats vam dir hem de tornar a jugar, sí, com sigui, o sigui, no podem estar més mesos parats, o sigui, estàvem tots desitjant tornar, encara que fos amb el club tancat i entrenant a la porta del club. O sigui, nosaltres volíem intentar jugar com fos, o sigui, nosaltres que se'ns parés un partit perquè havia passat algú de Covid era com, ostres, quina mala sort, o sigui, no, per nosaltres era perjudicial no poder jugar perquè, evidentment, al final estàs entrenant per jugar, no? Perquè entrenar per entrenar, doncs, és complicat, però llavors nosaltres volíem això, doncs, entrenar per jugar, competir i jugar. Més que res, això, jugar. Molt bé. Torno una miqueta a la teva joventut, ets molt jove encara, evidentment, però bueno, potser més infància, adolescència. Tu vas estar al Santa Clara i després al CAR, si no m'equivoco. Com vas viure? O sigui, quina ha sigut la teva experiència i com valores que hi hagi aquests centres educatius especialitzats, ja molt focalitzats en carreres esportives? Doncs la veritat és que molt bé, sí, com bé dius, des del Santa Clara, que t'ajudaven en el sentit de, ostres, tinc un campionat d'Espanya i haig de marxar, a lo millor 4 dies. Doncs si just aquells 2 dies que marxaves, de dijous a divendres, tenies algun tipus de treballs, deures, exàmens, doncs aquestes escoles, doncs la veritat és que s'adaptaven molt bé a la situació de cadascú. Després, natació també tenia moltes competicions fora i els adaptaven. I la veritat és que jo crec que és molt positiu en aquest sentit el poder tenir algunes escoles per a esportistes que es vulguin dedicar a això i vulguin compaginar-ho de la millor manera possible. Perquè jo, evidentment, això està molt bé, el CAR i el Santa Clara, però jo, per exemple, a la universitat, no tots els professors ho entenen i això de que tinguis un dia un examen i no puguis estar perquè estàs fora, ahir has de dir igual i si no estàs et suspenen i s'acabó. I llavors, doncs, que hi hagin CARs, Blumes, que hi hagin Santa Clares, que hi hagin escoles així, doncs és molt positiu per fomentar que els nois o noies facin esport i fer possible aquesta compaginació amb els estudis, que també són molt importants. Això t'ha passat, el que has comentat de la facultat de dret de tenir un examen i no poder anar i que te'l categin? Doncs sí, lamentablement sí m'he trobat en aquesta situació que em va dir, estava una concentració a Madrid amb la selecció i tenien l'examen dijous, li vaig enviar un correu que no estava, que com a molt podia fer divendres. I vaig dir, si no estic dijous no estaré divendres, no arribaré. I em va dir que ho sentia molt, però que no podia fer l'examen. Li vaig dir de fer-ho el dia de la recuperació per tenir una oportunitat. I em va dir que no, que el requisit indispensable per fer un examen és fer l'examen i suspendre'l. El fet de no fer-lo no donava opció a fer la recuperació. Llavors, també és cert que les universitats tenen de tant en quant algun tutor esportiu que t'intenta ajudar, però amb aquesta assignatura, amb aquesta professora en concret, no vaig tenir aquesta sort perquè era, com jo li dic, la vieja escuela i no va donar peu a més. Esperem que no s'hi trobin gaire, perquè... Ja, no, la veritat és que és complicat perquè, clar, jo estava a Madrid, no podia tornar un dia a fer un examen i tornar, perquè, clar, logísticament és molt complicat. Clar, totalment. Has tingut, en relació, tornant al que comentaves del CAR i tal, de les parts bones que té aquesta especialització, en algun moment has sentit que, no sé si dir que et perdies la joventut, en tant que la dedicació d'hores i de cap de setmana i tal, potser veies, no sé, altres persones de la teva edat que tenien una vida totalment diferent i dius, ostres... No, jo no sento que hagi perdut la meva joventut. Cadascú l'ha viscut a la seva manera i després, com estàs tan envoltat d'aquesta mateixa gent que està en la mateixa situació,
Doncs al final a ells els hi passa el mateix i intentes buscar petites coses. Jo, clar, jugava a waterpolo, o sigui, jo estava a l'escola amb gent del Barceloneta, del Medi, d'on sigui, i els moments que teníem els aprofitàvem, fèiem coses quan tots podíem, que evidentment un fin de setmana no jugava algú, no jugaven els altres, i jo no crec que això sigui negatiu perquè al cap i a la fi estàs en un cercle, diguéssim, d'esportistes on, clar, al principi deies, ostres, clar, és que jo amb que anava a l'escola estan tot el dia aquí i allí, i, bueno, tu no pots, però, bueno, al final, és el que et dic, estàs amb gent envoltada que tampoc pot, i no és per res perjudicial. Molt bé. Ara, just, bueno, aprofitant el fil del que em parlaves de l'examen aquest, que estaves en una concentració amb la selecció espanyola, una de les coses que jo crec que, bueno, no sé si dir que ha generat polèmica, però bueno, que si més no és, jo penso que una mica discutible, és la teva poca presència en els darrers anys a la selecció espanyola. El Pepe ens deia que ell, evidentment, creu que tens de sobres nivell per estar-hi. Per què creus que no has tingut continuïtat en els darrers anys a la selecció? Doncs la veritat és que jo vaig acabar les categories amb la júnior i vaig tindre el primer any d'entrenaments amb la selecció, amb l'absoluta, i a partir d'aquí, doncs, això és criteri de l'entrenador. Jo ni entro ni surto. Ell va considerar que no reunia els requisits que ell volia que jo donés i ell ho va decidir així va ser. Jo no poso en qüestió que ho hagi fet bé ni malament. Cadascú, l'entrenador és el que mana ell. T'ha quedat l'espineta, però, per exemple, ara, jo què sé, clar, hi ha els Jocs Olímpics, bueno, no se sap si es faran, però en teoria es fan ara aquest estiu. T'ha quedat el punt de dir, ostres, hagués estat guapo? Sí, aviam, evidentment, l'objectiu de tot esportista és anar amb la selecció i anar a jugar uns Jocs Olímpics, la veritat. M'hagués agradat? Sí, evidentment, però com t'he dit abans, no m'empenedeixo de res. És un somni que molts pocs tenen, no tots poden dir, ostres, jo he anat a unes Olimpiades, i menys hi ha que poden dir que n'han anat a 2, i menys encara que n'han anat a 3. O sigui, és un objectiu molt ambiciós i, ostres, evidentment m'hagués agradat moltíssim, o sigui, no hagués tingut cap problema en poder anar, evidentment. Però, al final la situació va ser la que va ser aquella i no va considerar l'entrenador que podia reunir aquests requisits i no em va cridar. Comencem amb la roda de reconeixement. Rupert Navarro. En aquell moment, per mi era algú fred, perquè no era proper, però era molt... Però alhora també era molt proper. O sigui, diria fred i proper. De primera és fred, però després era molt proper, o sigui, t'ajudava molt. Pepe Motos. Ostres, jo diria boig i molt entusiasta. O sigui, feia les coses amb molt entusiasme. Molt bé. Sergi Camals. Ostres. Despistat i molt alegre. I sempre venia molt content. Molt bé. Quim Colet, el teu últim entrenador del Sabadell. Complicat, Aviam. Era... Complicat, Era molt expressiu i molt estricte. Molt bé. L'anterior, Xava Gómez. Què et diré? Jo què sé. Salvatge i com t'ho diria? Molt honest, la veritat. O sigui, era molt honest. Deia les coses de cara. Paula Crespí. Ostres, era molt risuenya
i la veritat és que molt expressiva, la veritat. Molt bé. I l'últim, David Martín, seleccionador actual de la selecció. David Martín. Doncs jo el considero molt treballador i molt valent. No li fa por... No li fa por fer canvis o coses que la gent diu, ostres, no. Ell és molt valent. Molt bé. Vale, ara passem a les preguntes. Un entrenador, o sigui, t'haguessis de quedar amb un dels que has tingut en tota la teva carrera. Jo crec que el Xava, que és el que més anys he tingut, jo crec que em quedaria amb el Xava. Molt bé. Un company d'equip. Un company d'equip. Jo crec que amb el que he estat més temps o he tingut més relació és amb el Lalo, Gonzalo López Escribano. Molt bé. Un ídol dins del món del waterpolo? Un ídol. Per mi, Felipe Perrone. Per mi el millor. I un ídol dins el món esportiu fora del waterpolo? Sí, el tens? El tinc, però ara mateix, Kobe Bryant. Val. I un ídol fora del món de l'esport? Sí, també, sí, el tens? Un ídol fora de l'esport. Ídol, la paraula ídol potser no és un referent, algú t'agrada. Sí, no, un referent. Jo crec que... Ostres, complicada aquesta, Un referent fora del món de l'esport. Està complicat, Sí, no? No es pot passar paraula? Sí, i tant. Vale. Sense problema. Vale, un llibre que recomanaries o que t'hagis llegit últimament i t'hagi agradat? Doncs mira, jo l'últim llibre que m'estava llegint, que encara no he acabat, era 13, és de novel·la negra, i la veritat és que no me l'he acabat, no sé com acaba, però el que he llegit és molt interessant. O sigui, m'ha agradat molt, així que el recomano. Molt bé. Llegeixes habitualment novel·la negra? És el tipus de novel·la que a mi m'agrada, sí. Molt bé. Una pel·li? Una pel·li? Em quedaria amb Un ciudadano ejemplar. Molt bona. I una sèrie? I una sèrie? Em quedaria amb la primera de les primeres que vaig veure, que és Breaking Bad. Breaking Bad? Ben bona. Les primeres sèries que vaig veure. Va ser dels inicis de tot. Amb quin personatge et quedes a Breaking Bad? Amb Walter White. A Walter White. Un art de Walter White. Molt bona, tu. Una cançó? Una cançó? Cançons, jo com a tal... preferides no tinc, o sigui, jo... Me gusta todo, depèn del moment, o sigui que cançó com a tal, com a preferida, no tindria cap. Vale. O, per exemple, jo què sé, allò, abans de jugar un partit, quan estaves arribant a la piscina, hi havia alguna... allò que tinguessis una... que et motivés especialment? La veritat, si et soc sincer, no tinc una llista amb moltíssimes cançons i la que s'uneix em motivava moltíssim, així que no et puc dir aquesta. Molt bé. I l'última de totes, el plat que millor cuines? Que millor cuino? Podria dir-te els creps. Els creps em surten bé. Molt bé. Salats o dolços? A mi m'agraden més salats. Però, clar, després del salat, el de postre, el dolç, també està molt bo. Fantàstic. Doncs ja ho tenim, Borja. Un plaer. El plaer és meu. I moltíssima sort. Una llàstima no poder-te veure, però esperem poder-te veure, ni que sigui potser en una altra categoria o alguna cosa, i d'aquí uns mesos veiem si ens pots explicar en què movida andes. Vale. Sí, ja no et preocupis, que després de l'estiu jo, si vols, tornem a parlar i te cuento. Molt bé, Borja. Fantàstic. Doncs un gust. Que tinguis bon cap de setmana. Que vagi bé. Adéu.